un temps vaig començar a preparar un projecte de performance, però específicament ceràmica, i d'ací poquet comissariaré dins del mat ceràmic de l'Alcora, comissariaré un cicle internacional de performance ceràmica. El farem l'1 de juny i venen unes artistes meravelloses. Sí, ve Verónica Moar, que és gallega, en una companya, Paula Pintos, que faran una peça aixina com molt íntima, molt poètica. Ve també Alexandra Engelfirst, espero pronunciar-lo bé, d'Alemanya, que ja fa una performance més art contemporani, i treballa en el fang i en el cos, el moviment. I venen les Xiques del Barro, de Girona, que elles fan circ i fang, i també serà molt especial. Bueno, te veig molt il·lusionada, eh? Sí, em fa molta il·lusió preparar això. Espero que vagi tot molt bé. Intentarem anar a veure, lògicament, i disfrutar-ho.